Molta atenció, si us plau. Els demanem que connectin els seus telèfons mòbils i dispositius electrònics perquè en breus instants comença el programa de referència de tots els pericos. Des de Sarrià a Cornellà i des del Poble Nou fins a la Xina, l'espai amb tota l'actualitat del RCD espanyol. Preparats perquè comença... La Grada Ràdio! La Grada Ràdio! Molt bona tarda, Pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa que parla de l'actualitat del Real Club Deportiu Espanyol. L'actualitat passa perquè ara mateix hi ha una roda de premsa del nostre míster, del eh, Diego Martínez. El que passa és que nosaltres l'escoltarem després, donat que ja està començada. El més noticiable, ja us ho dic, eh? ni Raúl de Tomàs, ni Puado, ni Pol Lozano... Eh, estaran eh, i també tampoc Pedrosa, que com sabem doncs, encara no s'ha incorporat del tot estaran a Balaïdos. Això, d'alguna manera, doncs, ja fa pensar que l'Espanyol va sense efectius importants, però intentarem, intentarem treure el més positiu, perquè no s'hi va a l'abadar. Fins i tot vosaltres crec que esteu, optimistes. Eh? Jo crec que l'optimisme perico tradicional, és veritat que som cenizos, també, eh? sempre pensem que tot anirà malament, però també crec que, a mesura que venen els partits som capaços d'auto... anem a dir autoenganyar-nos, però automotivar-nos perquè eh, doncs pensar que podem aconseguir alguna cosa positiva. Per què no? Per què no? Bé, sense més, anem per les notícies del dia. Som-hi. Les notícies del dia amb la Marta Mendoza, que ens explica doncs, el més important que has de saber com a bon perico. Vinga, som -hi. Comencem perquè Diego Martínez està parant en aquests moments, està fent la prèvia del partit de demà de l'arrencada d'aquesta Lliga 2022 23 a Balaïdos contra el Celta i, notícia, està de molt bon humor. Està de bon humor. Està de molt bon humor, sí, sí. està somrient, està fent bromes, per tant, bona vibra per part de Diego Martínez en aquesta prèvia. Després podrem escoltar algunes de les seves respostes. Eh, millor no connectem, no, ara, en directe, aviam? No, ara no, via... ara no, perquè és que ja l'agafarem començada, no té sentit, comencem i després la gent que està... Amb... Bueno, potser hi ha gent que els està veient en directe, i nosaltres després la, la repetirem perquè quan acabi ja doncs queda a YouTube i la podrem veure una altra. Perfecte, després ens en fem ressò però doncs el propi entrenador com bé deies fa escassos minuts via Pol Lozano, Pedrosa, RDT i Puado no entraran a la llista no estaran amb la resta de l'expedició perica que sí viatjarà a Vigo i bé, anem per ordre Joan Garcia ja té fitxa del primer equip el porter del filial ha estat inscrit com a professional per doncs, intentar evitar amb els majors, com per exemple, una possible alineació indeguda davant de banda, bé, la manca d'efectius en fitxar de primer equip amb el que ens presentem en aquest inici de Lliga i, per tant, la necessitat que pot tenir Diego Martínez de de jugadors de Pedrera eh, per si de cas doncs, ens posem la tireta abans de fer-nos mal. A mi, eh, molta gent ja ha dit no, això vol dir que no fitxem cap porter. No està tan clar. No està tan clar. Mireu què us vaig a dir. Mireu què us vaig a dir. No és prioritat un porter ara mateix, no és prioritat, ara mateix, ara mateix. Eh, no hi ha diners, eh, les prioritats són altres. Els primers fitxatges eh, que vinguin, que han de venir, quan eh, pugui haver ingressos, no crec que el primer d'ells sigui un porter. Més aviat serà un extrem, que jo crec que és molt més prioritari. Després del el central. Eh, i, I si hi ha recursos per tot, hi ha un nom que ja us vam dir fa temps aquí. De fet, us vam aportar una informació que molta gent se'n reia. Eh, Álvaro Fernández encara hi és al cap de la directiva de, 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 de la direcció esportiva de l'Espanyol d'acord? Álvaro Fernández però mm, de moment tenim inscrit a Joan per què? Doncs perquè, evidentment, sabeu que hi ha aquesta normativa, que no pot haver-hi més de quatre jugadors del filial al camp, imagina't que es lesiona l'Ecompt i tu has de posar Joan Garcia, ja tens altres jugadors, podria ser un follon bastant important, amb la qual cosa, de moment, eh ja tenim un jugador del primer equip que anirà, encara no hi ha dorsals oficials. Bueno, és una cosa curiosa aquesta que a un 24 hores de començar la Lliga no l'Espanyol no ha publicat els dorsals oficials. Això és per política que té el propi club, no l'acabo d'entendre, però eh, ells adueixen a que com que la plantilla no està tancada i poden haver-hi moviments, doncs no han volgut facilitar aquesta relació que eh, paral·lelament, si sí, s'han vist obligats a, a facilitar-li a la Lliga, evidentment, per tant, si entreu a la web de la Lliga, allà trobareu els dorsals oficials a, a dia de, bé, de primera jornada de Lliga. Però el club, igual que no ens ha facilitat facilitat, qui seran els capitans d'aquesta propera temporada sí, sí. doncs tampoc ha facilitat els dorsals eh, no s'entén, no s'entén, ni els capitans que és una altra cosa que es feia normalment eh, ja a l'estatge, no s'ha fet vaig preguntar i em deien, no, ja lo vamos a hacer ja oh, lo vamos a hacer, però escolta, demà hi haurà un capità, no? que serà l'Ele eh, i després el tema és el dels dorsals és es que no s'entén no s'entén, no no però eh, també jo crec que serà demà l'Ele demà l'Ele Vinga, va, veiem. T'explico... Bueno, pot ser Darder, però seria... Jo crec que... A veure, el, és possible que el camí, primer capità després sigui Darder. O potser l'Espanyol faci un anunci oficial d'aquí a demà que sigui Darder. Però si et fixes, els dos capitans que van portar a l'ofrena floral a Dani Harque i era Darder i no va anar. Cert. Va anar eh, en barba, amb el qual li volen treure la capitania, ja veurem si li acaben traient, i eh, va anar Lele. Jo apuntat. me guio de eso, me guio de eso. Però bé, demà tindrem dorsals, veurem si porta l'1 o el 13, és igual. Eh, en qualsevol cas, eh, insisteixo, provisionalment, ho és, potser ho és definitivament, perquè si al final l'Espanyol no fitxa cap més, cap, cap més porter, doncs, eh, evidentment quedarà com a segon porter. Què més? Doncs a part de Joan Garcia, l'Espanyol vam explicar doncs, en aquesta operació vilena que l'Espanyol doncs, per cedir-lo posteriorment eh, havia d'inscriure'l per posteriorment desinscriure'l doncs també ja de fa una estoneta que figura també a la Lliga com a inscrit per l'Espanyol. Perfecte. Vilena, ja sabeu que és això, és, una, és un formulisme. Simplement posa traspassat del Crasnodar, l'Espanyol no ha pagat res, no ha fet efectiu cap traspàs, si el ven, llavors doncs, eh, pagarà quan cobri paga eh? i de moment doncs, eh, penseu que aquest any el jugador estava lliure o sigui, no, no tenia sentit. En qualsevol cas, la fórmula igualment és un traspàs, perquè al final doncs, l'Espanyol té el transfer. Si tu tens el transfer, és que evidentment el jugador és teu. Eh, però això desapareixerà en les properes hores, constarà com que ha marxat i ja està. Què més? Ah, per cert, que hi ha fotos, eh? ja de vestit de Vilena, vestit de la Sardernitana. Sí. No sé si l'heu vist, ja. I amb el deu a l'esquena. Míralo, míralo, que guapo està. Eh, que feliz. Sí, sí. Nacido eh, per jugar en la salernitana. Bueno, feliz, sí. no sé, jo no el veig somriure gaire. Bueno, eh? és que li és igual on jugar. Mentre tingui més caloret, que jo que no pas allà amb el Krasnodar, eh, ell està content. Què més? Ahir ho explicàvem a la nostra web, tema Monito Vargas. És un sí. dels jugadors que està a la rampada sortida, no conta per Diego Martínez, i el que hem pogut saber és que podria acabar amb volei al Shanghai Port la propera temporada de Correcte. Eh, semblava que aquesta opció estava tancada però s'ha reobert, el jugador diu mmm, queráis, també. O sigui, vol marxar vol marxar perquè vol jugar i a més vol que l'Espanyol tanqui el seu vic, o sigui, talli el seu vincle, amb la qual cosa seria un traspàs. Molt important perquè jo penso que és d'aquí on traurem els propers quartos per poder eh, fitxar algú. És a dir, ara mateix és cap dalt que marxi Vargas perquè eh, d'aquí doncs és on traurem alguna coseta. Eh? Què més? Doncs també el club avui ha fet oficial, algú que ja es rumorejava, i és que hi ha un acord entre el propi Espanyol, el Cornellà i l'Ajuntament de Cornellà per poder cedir a l'RC d'Estàdium als nostres veïns, en aquest cas al Cornellà, de cara a aquesta, a aquesta temporada 22-23, ja que el seu camp doncs, no compleix amb les exigències que, que dona la primera RFF, per tant, s'ha doncs, arribat a un acord que tilla les parts de beneficiós i, sobretot, a nivell eh, econòmic, per les arques de, de l'Espanyol, perquè inclou propostes de col·laboració que s'aniran implementant en els, primer, en els propers mesos. També hi haurà... Ells parlàvem tècnicament de vessant econòmica positiva pel Club Perico. Després parlàvem d'establir nous blinca, vincles de cooperació mútua amb l'objectiu de créixer, com per exemple col·laboracions amb el futbol base i també doncs, eh, bé, Exploren altres vies que per ara no, no s'han no anunciat, però, clar, a l'Espanyol també li interessa tenir bona relació amb l'Ajuntament de Cornellà. Eh, ja sabem, eh, si accessos, aparcaments limitats, són molts... Requalificacions, ahí lo dejo. Eh, a veure... Eh... L'Ajuntament ens demana un favor, nosaltres l'hem de fer, ja està. Vivim a Cornellà, és el nostre, és el nostre poble, i, i ens hem d'enrotllar amb la gent local és el que hi ha molta gent això li fa ràbia, també ho he llegit ho entenc, és igual per l'Espanyol és estratègic fer-ho ells consideren que trauran més beneficis que no pas una altra cosa i és un problema de buen vecindario no? de, de ser bons veïns i d'estar bones amb el nostre Ajuntament i ja està amb la qual cosa jo crec que, malgrat alguns no ho vegin clar, jo crec que això és positiu. Per cert, avui el, el, eh, Excels Oriol Pagès, sí. que com sabeu és un dels historiadors per mi, el millor historiador que té l'Espanyol, que ha participat en el llibre de, dels 120 anys, que fa poc va dit a la Fundació del Real Club Deportiu Espanyol, m'ha donat una dada molt bona que a més la desenvoluparem amb un article a la nostra web perquè mereix ser desenvolupada. Eh, ell m'ho ha, ha explicat molt bé, jo com sóc soc un zote no, no he retingut totes les dades que m'ha dit, però per això farem aquest article. Mireu, l'Oriol m'ha explicat que és la tercera vegada a la història que l'Espanyol ha cedit el seu camp a un altre equip de la ciutat. En aquest cas, els anteriors havien estat els Sants i el Sant Andreu. Eh? En aquest cas, són de la ciutat de Barcelona, òbviament, per això havien vingut a Sarrià a jugar, però en aquest cas, doncs, la nostra ciutat actualment, on està el nostre estadi és Cornellà, una miqueta també del Prat i en aquest aspecte doncs eh, cedim a un equip de la nostra ciutat eh, l'estadi i jo sé que molta gent li fa ràbia però jo crec que eh, si ho fem per, per algo és. Publio Elvio s'ha suscrit al nivell 1 per 8 mesos, moltes gràcies a tard, no hi ha novetats. Bueno, si hi ha ja te les explicarem, no et pateixis. Prèviament, Alex Perico 21 també ho ha fet durant 3 ojo, mesos ojo, a nivell 1 i Camisetes de cine. Javier Aguirre. Javier Aguirre, el, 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 el... Javier Aguirre. No el Javier Aguirre... El, el Javier Aguirre. El Javier Aguirre de les samarretes que ens fa les samarretes de la grada, que són molt xules. I avui estrenarem una samarreta, eh? No, avui no. Tün tün. Bueno, l'ensenyarem, perquè no te les puc posar. No, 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 no. no. Explica-ho bé. No, la tenies posada eh? i te l'he dit que te la traguessis perquè volia que l'ensenyessis després. Bueno, és igual. Què coses... Què quereis saber? Lo quereis saber todo. Vinga, va. Eh, seguim. Vinga, som. Doncs va, també en matèria de notícies, parlant d'inscrits, doncs el Celta ja té els tres que li quedaven. Ahir a, a la tarda eh, inscrivia Gonzalo Paciencia i a De La Torre i eh, també fa una estoneta doncs, ja figurava a la web de la Lliga Carles Pérez, que de fet, doncs, després parlarem a la prèvia, però sembla que ja apunta directament també a l'11. Per tant, el Celta arriba amb tots els seus jugadors inscrits. Igual, sí, senyor. Que Nosaltres avui hem publicat una notícia que faltava eh, Carles Pérez, que per mi és del millor que han fitxat, perquè ahir vaig estar mirant les, les estadístiques de Gonzalo Paciencia i los celtistas van a tener que tener idem. Perquè és un tio que no fot gols. O sigui, és un pedazo delantero, però que, que jo l'he vist. Les seves estadístiques, mireu-les. Eh, vaig mirar els últims 4 o 5 anys, no ha passat mai de 7 gols. Sí, no, no, sembra a mí un crack. ¿eh? Ahora nos meterá cuatro y yo, yo me la comeré doblada. Guárdalo este clip, Santi. El Vía se la come doblada porque marca paciencia. Vale, de acuerdo, guárdalo. Perfecta. Eh, ¿qué? Ya está, Dani Catalandi, no seas gafe, por favor. Sí, porque José Clautó da la frase, al, es el peor delantero de la liga. el dia abans d'anar a Getafe i després ja, ja vimos lo que pues doncs passó. Mira, busca sortida. Bueno, què més, què més, què més, què més, què més, què més? Doncs ja ho tindríem, a nivell així d'estricta actualitat ho tindríem. Perfecte, tenim una notícia molt important nostra. Sí. La donem ara? Tenim vale. preparada ja la notícia per donar-la? Santi, sí. tenim preparada la notícia? Redoble de tambores. Perfecte. I tenim preparat també l'autor de la notícia? No? no? D'acord, és que li hem dit més tard. L'hi hem dit més tard. Fem una cosa. Doncs va, que... que es prepari, que s'esperi. La... Tenim una petita entrevisteta perquè tenim una cosa que ensenyar-vos. Eh, tenim l'autor, que volem pa parlar amb ell breument. I, I bueno, eh, doncs eh, donem-li temps a que es prepari i que ho puguem fer perfectament. D'acord? Llavors el que farem serà anar a la pregunta del dia. Som-hi. La pregunta del dia, com sempre patrocinada per Ferran Vacacional, va sobre les vibres que teniu una miqueta en relació al partit de demà. Què? Doncs, el tema està bastant polaritzat via perquè un 33% diuen que màxim un puntet, un 28 diuen que se palma bien, un 23 primera victòria i un 16 eh X2 a la quiniela. O sigui, majoritàriament és un empat. Eh, sí, perquè el 33 més el 16 eh, és un empat, la gent pensa en un empat un tros, això sí. vol dir que no estan negatius però tampoc molt optimistes però, quins són més? els que diuen que guanyem o els que diuen que perdem? El els què? que diuen no, Quan... clar, els que diuen que perdem els que diuen que perdem són més clar, 28, se palma bien per un 23 primera Ostres. victòria Ostres. bueno, està ahí, ahir 23-28, 23-28, no fotem 23-28 bueno, però guanyen els que diuen que palmem i a sobre B Vic, a veure, anem a veure què diu la gent. Anem a veure què diu la gent, perquè a mi m'interessa el que diu la gent. Va. És molt important. Empezamos molt important. todos de cero, casi no tenemos referencias de los equipos a día de hoy. Así que seamos optimistas y a por todas. Doncs Guadalupe Trems, estic amb tu. Després David Rey ens diu 3-0 i a correr Catoira. Eh, Pau <laughs> ens diu confío en la victòria. Creo que veremos una imagen mucho más buena que en la pretemporada, tant de bo si sigui. L'Àlex Lagoserra ens diu palmatoria de libro. Puede que hasta echemos de menos el golazo de Loren. No a Loren no el trobarà a faltar ningú. Eh, Jesús Gómez, se confia en la victòria. La Diego Neta, al José García, nos digo, seguro que ganamos. Lucas, han dicho, actitud, chicos, hay que confiar en el equipo y Diego Martínez. Además, el Celta también tiene sus problemas, confío en la victoria sufrida. Eh, Eneas, por ejemplo, han dicho, el Celta no está para tirar cohetes. Un punto y gracias. Y después ya un una extremo, que es al sol y diu, ojalá nos metan cinco, así moverán el culo de una <coughs> vez. Correcto, correcto. Bueno, pues, eh, pues no está mal vista, no está mal tirada. Perfecte. Eh, Ferran Vacacional sí que no està mal tirat. Si tu estàs dubtant què faràs, per exemple, si tens un pont, tens un complet, penses en el cap d'any ja. Penseu-hi perquè està aquí, eh? Està aquí, eh? O dius, m'agradaria anar allà, doncs, al Montseny a buscar bolets. Per què no fas una boletada? I almenys amb la família te'n vas, per exemple, a Gran Castanyer o a Petit Castanyer. El que t'agradi més, totes dues cases són meravelloses. Mira Petit Castanyer. Anem a veure com està Petit Castanyer, el seu calendari. L'agost ja està. Bueno, mira, el 31 d'agost, et eh, Podries anar aquí, pam, eh, també. A veure, anem... No, mira'm el calendari. Mira'm el calendari perquè la casa ja la coneixen i la casa és espectacular. Ja, pues que la veure, piscina és xula, eh? A veure, anem a octubre. Anem a octubre que crec que hi ha foradets. A veure, tira a octubre. A veure, octubre, molt bé. Octubre és perfecte. Encara queda algun bolet i, a més, és perfecte. És una casa de tardor Home. meravellosa eh? i tu pots passar un cap de setmana. Mira, el novembre està tot buit. Vamos, por l'amor de Dios. Bolets al novembre. Vinga, vinga. no, bolets al si... novembre ja no n'hi ha. Ja no n'hi queden. Bueno, polis, ah, no? Queda alguna, amb la calor que està fotent i no està plovent, bueno, ser, aviam on trobes ser, tu bolets, ser. Via. Ets podria una urbanita. ser, podria ser. No, que no, que no. En novembre no sol haver-hi bolets, no fotem. Bueno, és igual, ara no fotarem aquí un lio dels bolets. El que és important és que tu no et fotis un lio i vagis a ferranvacacional.com on pots tenir una casa magnífica on passar les teves vacances, els teus dies, amb la família, grups d'amics, amb la teva empresa. El que vulguis, ja ho sabeu ferranvacacional.com ha patrocinat la pregunta del dia i ara nosaltres el que anem és a fer l'opinió del dia tenim la trucada? no, però anem a l'opinió del dia i després fem la trucada vinga va Bons dies i em direu què fa aquest parlant amb gallec doncs em trobo doncs sí, a Vigo que tinc aquí al darrere és justament la ciutat de Vigo, estem a les Ries Baixes, on l'Espanyol doncs, aquest dissabte començarà la seva cingladura, mai millor dit, no? aquest camí, aquest embarcament, no? quan serà el tret de sortida de l'equip de, de Diego Martínez. I precisament ara mateix qui més esperança es concita dins de l'espanyolisme penso que és Diego Martínez, que és un tècnic més gallec de Vigo, que es diu com jo, Martínez de cognom, i ara mateix l'única persona que crec que pot fer alguna cosa és ell, esperant els fitxatges, perquè tothom està expectant de veure quina mena de jugadors arribaran, perquè sortides, crec, i si no erro, han sortit ja 15 jugadors, i a veure què passa eh, amb les entrades, perquè el més calent encara està a l'aigüera, però la lliga comença aquest dissabte. Salutacions a tots. Molt bé, Roman, moltes gràcies. Ei, Vigo, fa bon temps, eh? Això em tranquil·litza. Eh... Ara, jo, jo l'altre dia vaig pensar, perquè ahir vaig sentir que estàvem a 38 graus a Bilbao. A Bilbao, sí. Dic, a veure si això de jugar a les 5 de la tarda a Vigo, ja veuràs que encara riurem, eh? Perquè la gent, no, vigo allí, hace frío. Hace frío, va, Les... bueno, igual. No vull dir res. Eh, Albert Perico diu, no tens ni idea, havia al novembre hi ha boletes, boletes Gràcies, Gràcies, Albert. Bueno, escolta'm una cosa. Gràcies, Albert. També hi ha una altra persona que ha dit abans que era finals de setembre, principis d'octubre, que és el moment dels bolets. A mi no Perdona. em dieu. Perdona. Bueno, vale, bueno. <laughs> és igual. Però potser quan éreu joves. Quan érem joves, no. Tota la vida. No. Tota la vida del món. Important, moment important per la grada, perquè anem a canviar-nos de roba, anem a canviar-nos de pell. Per què? Doncs perquè ens modernitzem. Eh, el nostre dissenyador de capçalera, que formarà part també de la nostra família, ens ha dissenyat aquest logotip, que a partir d'ara serà el nostre logotip. Ojo, eh? Us agrada? no os agrada es así modernico es así eh? un poco gaming eh y eh, la autó la autó de Sean, la autó de aquel logotipo es mm, ni mens y mens Miguel Ángel alias Grafitex calta anima la aquí cómo estén ¡Ey! no has cambiado solo el logotipo eh? ya lo tenemos todo cambiado eh? ya lo tenemos todo puesto para el estreno sí o no qué bonito lo hemos dejado no digas que no Miguel Ángel uy no te oímos no te oímos no te oímos no te oímos. Yo te oigo. Oí... Ahora, ahora sí perfectamente. Ahora sí. Ahora sí. Qué bonito queda todo. ¿eh? Me gusta mucho ¿eh? esta piel que vamos a tener ahora. ¿eh? Qué, qué moderno y qué guay. Masa gaming. Ya hay uno que está diciendo que es demasiado gaming. Es que Miguel Ángel no se puede hacer a gusto de todos. ¿eh? Nunca yo a gusto de todos. Pero bueno, en cualquier Volcas Baureu, para ejemplo, donde. Eh, las pantallas que han diseñado al Miguel Ángel, que formará parte también al Vallejo Aquisota, la nuestra familia de sponsors, y que nos ayudará eh, a poder arriba a altas de una manera, de un interface, porque al final, eh, Miguel Ángel, nosotros somos muy feos, pero claro, eh, si tú nos pones aquí, nos aleras la cara, nos haces más bellos, doncs, eh, podemos llegar eh, un poco mejor, ¿no? A la gente. Sí, sí desde luego. Bueno, esa, esa era la idea, ¿no? Muy bien. Modernizar un poquito y. Y como dijo el jefe, eh, pues atreverse un poco. Muy bien, perfecto. Oye, Miguel Ángel, mira, voy a enseñar una pantallita de las que tenemos, la quería enseñar luego, que es la de la previa del partido. La tiene, uh -huh. dice, ahora le estoy volviendo un poco loco a Santi porque le he enviado todas las pantallas uh -huh. que me has diseñado, que son muchas y muy chulas. Eh. Pon, a ver si me encuentras la de la previa del partido, que esta es la que más me gusta, me tiene enamorado y también la utilizaremos nosotros mucho también en nuestras transmisiones. Si, ahora, espera, espera, Santi, el veo, estoy viendo sudar. Mira, escúchame, em, Dave Adiu. así parece un canal de Twitch serio y todo, digo. Hombre, hombre, no, claro no. Que sí. No, no, es que, es que, es que tenés, seriosos, Estamos eh? en buenas manos, estamos en buenas manos. Al ah, Miguel Ángel, ya ja sabéis, al que seguí habitualmente al hashtag RCD y también al seguido a él, a el Grafitex. Eh, ah. Es una persona que se dedica donc, a diseñar básicamente básicamente roba Ascurtiva, eh, pero también, también diseñas muchas otras cosas, ¿no, Miguel Ángel? Pues sí, logotipos eh, desde eh, al fin y al cabo diseño lo que, lo que se me encarga. <laughs> es así, es así. Perfecto. Eh, mira, ya tenemos la pantalla, la tiene eh, para enseñar. Mira qué bonita esta pantalla. Esta es muy pro, eh. Esta es muy pro, ¿eh? Estas me gusta mucho, ¿eh? Esta es... Esta, como te la vea Tebas, nos la copia, ¿eh? Seguro. Perfecto. Demà l'estrenem. Sí, sí. De, bueno, no, l'estrenem avui. Ja està estrenada, bueno. òbviament. I, eh, d'altra banda, doncs, eh, també... Eh, les, les pantalles que nosaltres tenim de partit n'hi molt amb, amb, aquesta línia eh, eh, no sé si quieres comentarme alguna cosa de què t'has basado o en què te gusta bueno. què, què querías transmitir un poquito con este diseño Pues la idea principal era mantener el perico, porque creo que está muy arraigado a la marca y que creo que había que mantenerlo. Claro, claro. Eh, y luego pues modernizarlo y hacer conjunto todo con el texto uh -huh. y poco más. Al fin y al cabo era que el conjunto formase parte de algo bonito realmente. Correcto. Esa era la idea. Pel que estic veient a la gent li agrada, eh? Sí. A la gent li agrada bastant i això està bé. Ara ara explico lo de la Marta que abans li he dit Eh, que es que no quería Miguel Ángel, ella se ha puesto la camiseta para salir ya y digo, no hombre, vamos a estrenarlo eh, por todo lo alto y entonces mira, no, pero enséñala tú, enséñala tú Marta pero yo tengo no, una otra, no? yo tengo la mía pero me la he dejado mira qué bonito el logotipo que aquí en rosa eh, queda muy chulo eh. la verdad se queda ha dicho he eh? sí, sí, sí. y ahora después si vols a la, a la pausa publicitaria te la poses Marta. o estreno demà per la estreno demá para la transmit o la estrenas la a ver perfecte. si es talismán y ganamos fuera de casa y nos estrenen bien, va perfecte, doncs, Perfecto, entonces eh, al eh, Miguel Ángel Que ella a nuestra familia, a Grafitex, como es más conocido a las charsas y como asunéis también pues, comercialmente eh, Muchísimas gracias, Miguel Ángel, por haber eh, estado con nosotros, ayudándonos a, a, a un poco a, a tener mejor imagen, a, a que de alguna manera también vamos más de acuerdo con el medio. Y, y bueno, te vamos a seguir pidiendo cosas, te vamos a seguir pidiendo pantallas, o sea que tú tranquilo, ¿eh? Muchas gracias a vosotros. <laughs> Perfecta. Molt bé, doncs aquesta un ja saludo. un un salut també a Migra, que l'abrazo. Eh, Ciao. mira, i ja tenim fins i tot la barra nova, col·locada, mira que xula. Sí, sí. Eh? Molt bé, doncs a a partir d'aquí, eh ja, ja anem tirant. Molt bé, les camisetes antigues de la grada que eren obsoletes? No, home, no. no Però eh? bueno, si compres noves, mi jefe te l'agradecerà, claro que sí. Molt bien, en qualsevol cas, doncs, eh, a poc a poc ens anem modernitzant, anem canviant cosetes i està bé, no? que també us oferim una imatge una mica diferent. Eh, Àlex Cobas, què passa, guapo? Com estàs? Què tal? Molt bé, Francesc. Què m'expliques? Doncs avui, com no pot ser d'una altra manera, perquè el partit és demà, haurem de parlar una miqueta de, de, què, ens, de què ens espera pel, pel partit contra el Celta, no? Aleshores, he preparat dos petits gràfics. El primer és una mica per veure eh, què podem esperar a nivell de joc. Eh, ja sabem que, que la, la formació de, del Celta, que, del Xacho Coudet, és única a la Lliga, no? És l'únic equip que juga amb aquest 4-1, 3-2. És a dir, com un 4-4-2, però ja hi ha un, un migcampista que puja una mica més i fa sí. més de mitja punta, el que era Denis Suárez, el que serà Òscar Rodríguez, segurament. I, en general, és un equip que que és propositiu, li agrada tenir la pilota, però no és un rival tan... Per exemple, me'n recordo quan vam jugar a pretemporada contra les Palmes, que dèiem, és un rival que li agrada tenir la pilota, però més a camp propi, juntar moltes passades, però al final no ser molt vertical. Doncs el Celta és el contrari, el Celta vol ser vertical, però, però controlant la, la pilota. No? Després, eh, sense pilota, és un equip semblant al que voldrà Diego Martínez, és un equip que pressiona intensament, segurament, com és el primer partit i a casa, sortiran a mossegar des del principi. Correcte. Eh, per tant, espero que, si ja ho hem vist a la pretemporada, veiem encara més pilotes llargues a Joselo perquè no crec que puguem sortir en curt, eh, almenys els primers minuts. Després segur, ja segur, segur. Jo també crec que aquest serà una mica el pla d'atac i, clar, és que el problema és que seguirem tenint aquest problema eh, d'aprofitar les segones jugades sí. o la jugada que genera Joselo perquè suposo que al final doncs, veurem qui acompanya a Joselo en atac, però un serà Rubén Sánchez. Potser Rubén Sánchez pot i l'altre, aquesta... no sé si posarà Nico en barba, eh? Sí. Estoy ahí. Estoy ahí. sí, Està clar que Nico i en barba no són jugadors d'aquest perfil. Potser Rubén Sánchez, a mi m'agrada com a lateral per aprofitar eh, la profunditat de la banda des de darrere, però potser si el fiques més a dalt pots aprofitar més com a, gairebé com un segon a punta que pugui córrer a l'esquena de, dels rivals, no sé. És, és, una, és una alternativa interessant. Molt bé. Després tinc una altra amb les altes i baixes del Celta, que aquest any ha revolucionat la plantilla, i també amb els partits de pretemporada. Així, així per destacar algunes petita, alguns petits canvis, perquè hi ha molts, eh, han canviat el porter de Rubén Blanco, que l'han seguit del i han portat a Marchesín de l'Oporto, han canviat també el central, que serà titular, entenc, perquè Eidu s'ha quedat, però l'altre, que era Araujo, jo crec que serà una Núñez, encara que també han portat a Mingueza. Després, al mig del camp, han portat a De la Torre, de la Lliga hasta de després a a Oscar, que jo crec que serà el substitut de Denis, encara que encara no no, no ha sortit Denis, s'ha tampoc, per, per tant no està en aquesta llista, però no són uns Tampoc que amb estan, les baixes, però ja els pots posar. Sí, són jugadors que estan apartats i que no no sembla que tinguin futur al Celta. Per tant, jo crec que el el substitut de Denis serà Óscar, que justament és és una fablesa per mi, perquè Òscar no és un jugador com Denis Suárez per mi. No sé si voldrà canviar la manera de jugar el Xacho, però ostres, canviar Denis Suárez per Òscar, per mi és com... No tant pel nivell, que Òscar és un bon jugador. I tant. Però Oscar... El, el tipus de rol, el tipus de jugador. Clar, Denis sí. Suárez és un jugador més de joc, de joc. i Exacte. Òscar de jugades, no? És Exacte. un jugador més, de, més decisiu, però no tan, no tan creador, no tan organitzatiu. Per tant, no sé què voldrà fer el Xacho amb aquest canvi, però ja ho veurem. Després han portat a Suetberg, una promesa sueca, a Carles Pérez, que sembla que serà I, I molt a gust. Molt bé. A més, sé que has patit perquè les teves maletes estaven en l'espai estelar, no sabien on, però tu havies arribat aquí sí i no, no sabia ni tenia ni què posar-te. Sí, la veritat, vaig arribar el dimecres i quan vaig baixar de l'avió vaig anar al, al recollida d'equipatge i, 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 la maleta meva no va sortir. Es va estraviar i menys mal que em van trucar per la nit, em van enviar un, un email dient que, que ja estava la maleta meva a l'aeroport de Barcelona. Menys, Menos mal, mal. menys mal, menys mal. Menos mal. Bueno, després entrem en matèria. Eh, avui també li he dit que aquí que es quedi perquè hem tingut una baixa de darrere ara no passa res, el senyor Alex Cobas, que també la remena bé i també ens podrà dir alguna cosa. I ens acompanya el Nil Casas, que és un membre de la grada de Twitch. Nil, què passa? Bon dia, què tal? Uh, bueno, molt bé, gràcies per deixar-me estar aquí. Uh, la veritat és que és especial perquè com porto veient els programes des del programa 1, sí. ja com entre aquí i he dit, això és tot això, no? <laughs> el es que amiga. veig a casa meva existeix. Estic existe. a casa. Sí, sí no menys. som un holograma. Sí, sí, és veritat. Estava allà, a l'estudi fa una estona, i veia això, i era com estar al set de 2001 de cobrir una... <laughs> Pues ja veus, és igual, és una cosa modesta lo que tenim aquí, ho tenim, o lo ves bien apañadito o alguna cosa? No, està prou, eh, està molt bé, sí, sí. Ojo que volem millorar eh, ara tindrem uns televisors aquí potents, alguna cosa per aquí també, bueno, uns inventos que hi ha ahí en perspectiva i ja veurem com acaba. Perfecte, doncs, escolta si voleu fer com el Nil i venir aquí doncs ara aquests dies, que a l'agost tenim evidentment baixes perquè la gent està de vacances, ja ho sabeu, l'agrada twitch@gmail.com l'agrada twitch gmail.com l'Àlex Mas us atén i ens passa a nosaltres i nosaltres doncs fem la selecció i així podeu venir aquí a acompanyar-nos i portar-nos la contrària en directe. Oh, com, com tenim quòrum, eh? Per la sí? setmana que ve, sí, ja tinc l'Àlex Garré i n'hi ha bastant més. Raimundo Amat, Carlos Llach, Alejandro Urendez, tenim llisteta eh, de gent que vol venir ja la setmana que ve. Suposo que han vist que aquesta setmana doncs, ja hi havia gent que venia i se nos està animant del cotarro. Així ah, sí, m'agrada. Vaig ser contestar, llavors. Sí, sí. sí. sí sí, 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 ràpid. Venga, ràpid, jo, jo, jo estic aquí encara, eh? O sigui que sí. <laughs> I espera una mica, és a per, per venir, que l'està suscrit. Eh, mira, ahir, per exemple, va venir al Dearo i no estava suscrit. El Dearo, però... Carlos Dearo, eh? No Javier Carlos Dearo, de no Javier. No, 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 També el convidem, eh, si vol venir. Ell ja ho sap, però no... No, no fem no un out of context, però eh, evidentment, estarem encantats. Eh, si sou pericos, estarem encantats d'acollir-vos aquí, però... Va, no tens l'Amazon Prime per a dar-nos el Prime? Home, Algo, va. per xacs, a veure, per xacs. Pots venir sense estar suscrit, ara. Això és es com ir a casa d'algú i no re, llevar una botella de vino. Jo, tu mismo, jo me suscribiria, jo me suscribiria. Sempre quedes millor, eh? I ja està. Bueno. Vinga, va, eh, com veieu una mica, fem una, una ronda prèvia, com veieu una mica l'assumpte, Y eh, después me más escuchado a Diego Martínez y a ver a qué traen. Va. Bueno, eh, yo lo que estoy viendo, la verdad, eh, pues eh, de momento no un club que no está estabilizado. Creo que con la marcha de Willey, eh, la sensación que tengo es de que el presidente me da que quiere vender el club, sí Esa es la percepción que tengo, si no creo que Willey se hubiese quedado. Eh, hablando deportivamente en cuanto al equipo eh, creo que faltan muchísimas cosas todavía muchísimas eh, yo creo que el entrenador está intentando hacer pruebas ahí con el 4-3-3 yo sinceramente el 4-3-3 que está poniendo a mí no me está convenciendo mm, mm. creo que Kedivare no puede jugar por delante de, de Vinicius Sousa porque a raíz de que vas, vas adelantando posiciones juega mucho más de espalda. Yo ya he dicho en muchas ocasiones eh, que Kelly tiene que tener eh, zonas amplias y grandes espacios para, para pensar. Es un jugador que con, a cortos espacios le cuesta y si lo pones más de espalda, lógicamente, pues, pues mucho más. ¿no? Creo que lo mejor, lo mejor con el fichaje de, de Vinicius Souza, eh, lógicamente, hemos ganado seguridad. Yo creo que al equipo le hacía falta un perfil de jugador como, como él. Creo que ganamos en estabilidad defensiva, en, en seguridad, pero me falta verlo más, en, eh, lógicamente, hablando eh, técnicamente con el balón y con creación. ¿no? Sí. Eh, lo he visto poco, lógicamente, no, creo que no se puede hablar mucho, pero pinta bien, creo que es quizás eh, lo más completo de, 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 que hemos visto en el mercado. En cuanto a José Lu, eh, bueno, estamos ahí con Rol de Tomás, no sabemos si se va a quedar o no, se marcha, yo estoy leyendo muchas cosas. Eh, si se marcha rol de Tomás lógicamente eh, pues es, es un problema yo dudo dudo que José Lu eh, iguales eh, igual en las cifras no, en claro. Liga que rol de Tomás y eso va a ser un, un problema habría de cual... venir un Altran sí. Sí. sí me da mucha pena eh, si por no se va creo que se merece una oportunidad yo creo que creo que es un jugador que tiene sitio para mí para mi forma de ver el fútbol creo que tiene sitio eh, pero bueno vamos a ver lógicamente ha venido entrado nuevo es un proyecto nuevo hay que dar tiempo y, y, y esperemos que el equipo pues eh, muestre una cara eh, diferente a la del año pasado con, con más ambición y con con, con más energía lógicamente mollet nil cómo estás tú ve yo la perspectiva que tengo estaba pensando el otro día cuando va arriba diego martínez al al carrack básico bueno va de una multa y A, a mi personalment em va donar molta il·lusió en molts aspectes, no només amb l'arribada i amb una mica de canvis a tot el que és l'àrea esportiva, sinó també el que vindria al futur abans de començar la temporada. Jo pensava que un dia abans de començar la Lliga ja estaria tot com... anem a Vigo i anem convençuts i no hi hauria ningú tipus de dubte i bueno, em trobo una mica en què respecte al partit de demà no crec que estigui tot massa malament o sí sigui que podria estar molt millor, això segur però a bueno, veure com va, perquè jo crec que serà bastant diferent de, de la pretemporada, això espero, amb el ritme que es començarà a fer de Lliga. I bueno, jo també estic una mica d'acord en això de, dels fitxatges. Jo quan vaig veure que Pol no podia anar al Girona em vaig espantar una mica perquè és un jugador que no li hem donat oportunitat i que és, al final és, és a la casa i ha estat voltant i al final no li hem donat oportunitat. Jo espero que pugui, pugui estar aquí al club bastant de temps. Molt bé. Tres coses vull dir. La primera d'elles, eh, últimament veig que al Twitter surten coses que diuen que he dit que no he dit. ¿vale? Jo, vaig, jo no vaig dir que Pol Lozano marxés, al contrari, no ho he dit mai. He dit Pol Lozano només marxarà si hi ha diners pel mig. Com el Girona no ha ofert diners, Pol Lozano es queda. Que Pol Lozano vol marxar al Girona, vol anar al Girona? Sí, per què? Perquè pensa que jugarà més. Però, mira, en aquest cas l'Espanyol és qui té la paella pel mànec. No cedirà el jugador, no cedirà el jugador i si d'alguna manera hi hagués alguna operació hauria de passar per ingrés de pasta, per ingrés de caix, però ara per ara no hi ha res. Es va publicar que els clubs negociaven, no hi ha res. Res de res. Una. Dos. Eh, he, he preguntat coses aquí a la, a la grada de Twitch sobre les nostres transmissions. Ja sabeu que les nostres transmissions, que comencen demà, les hem fet una mica doncs, sui generis durant aquests dies, eh, estarem a tots els estadis, com sempre, Eh, les farem per YouTube i per Twitch. D'acord? Els que doncs us nos agradi més per Twitch, doncs per Twitch. Els que agradi més per YouTube, per YouTube. Per YouTube es, es pot sincronitzar millor, és veritat. D'altra banda, com sabeu, que aquest any la lliga doncs ha repartit els partits entre DAZN i Movistar. A DAZN no hi serem perquè DAZN no deixa els canals per tercers de moment que és, crec que fan idiomes diferents, crec que hi haurà algú que ho farà en català, un altre en l'altre ho farà en gallec, en aquest cas hi haurà gallec i, i català, a banda de l'emissió normal, i nosaltres, en principi, en principi estarem a Movistar la setmana vinent. Aquest partit és de font D'acord? Eh, això d'una banda, en principi estarem, en principi estarem, perquè hem parlat amb Movistar i es veu que sí que estarem. En principi semblava que no, però estarem amb Movistar. Encara no està tancat, però, però en principi crec que també estarem amb Movistar. Eh, què més volia dir-vos? Volia dir més coses, però és igual. Anem a Diego Martínez, l'escoltem una miqueta i a mi per el més important de Diego Martínez, que l'he vist, i també l'ha dit la Marta, de bon humor, de bones vibres. Anem a escoltar-lo una mica tots plegats i després comentem. Som-hi. Creo en este proyecto, creo en estos jugadores. Eh, como es aquella frase, ¿no? Que dicen que, que el español es una cuestión de fe. Pues en ese sentido creo que, que con esa fe y con esa determinación tenemos que ir todos. Y los que pisen el, el césped de balaídos primero tenemos el privilegio de poder defender este escudo. Y segundo tenemos, ves, hasta se ha alegrado, ¿no? La gente, has visto, eh, ¿Eh? han pitado y han, y fijaos si y está metido todo el mundo, eh. No estaba preparado, eh. eh y para nosotros es un privilegio eso y, y realmente pues como equipo queremos eh, dar nuestra mejor versión. Entonces, ¿Qué es un tal que fe? Que es un tal que, que fe. cuestión vale. de fe. qüestió de fer. Sí, i, i l'alegria, i, eh, i veieu... quan veieu... ha pitat un tio per fora, pim, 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 no sé què. Eco. Bueno, com a mínim, eh, eh, però escoltem més de la roda La de tenim sencera, vale. però aquí havia fet una selecció perquè un quedem que estava de bon rotllo i perquè veieu ah, una vale, mica d acord, d acord. Eh, aquesta qüestió de fer i com intenta enganxar la gent, digo, Martínez, doncs hem començat amb això, però la podem escoltar sencera. Vinga, va, doncs escoltem un tros més, eh, tampoc molta estona, perquè la teniu sencera i si no hem... Eh, no sé si ha dit alguna cosa de, dels que... Bueno, ha, ha confirmat les baixes. Vinga, anem a escoltar-lo una miqueta. Bon dia. Bon dia des de la ciutat esportiva d'Anijarque. Comencem la roda de premsa amb el nostre entrenador, Diego Martínez. Farem, com sempre, telemàtica i presencial i comencem amb els companys que tenim aquí a la sala. Alberto, quan tu quieras. Buenos días, Diego. Yo te quería preguntar primero por qué jugadores no van a estar mañana en Vigo. Has tenido algunos con problemas estas semanas. No sé si ya tienes claro los descartes, algunos descartes por lesión. Gracias, Rafa. En cuanto a disponibilidad, no van a poder estar con el equipo por lesión Paul Lozano, Cuado, Pedrosa, Raúl de Tomás y Gori. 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 Sí. Y en segundo lugar, ¿qué español esperas mañana eh, y qué tipo de partido prevés? Bueno, evidentemente nos enfrentamos a un, a un gran equipo como es el Celta de Vigo, un equipo que lleva eh, jugando con la misma filosofía, la misma idea de juego durante mucho tiempo, con el mismo entrenador, un equipo con jugadores diferenciales como Yago Aspas, un equipo que. Que bueno, que todo el que conoce la Liga Española sabe que, que Balaidos eh, y el Celta siempre son partidos donde te exigen muchísimo a todos los niveles. Y luego nosotros pues eh, esperamos un, un equipo, el español, un equipo competitivo, un equipo que, que saque el máximo rendimiento a lo, que, a lo que ahora mismo somos, que mejoremos nuestra versión respecto al partido anterior y respecto al otro y respecto al otro y, y consigamos pues, ir avanzando y transformándonos y acercándonos a, no solo a nuestra mejor versión sino a ese crecimiento que queremos como equipo que como todos sabéis ya he comentado pues estamos, estamos en eh, bueno pues somos un equipo en construcción todavía pero vamos con mucha confianza y, y por supuesto con toda la eh, con toda la motivación del mundo de volver a competir no que es lo que más ilusión nos hace volver a competir Gracias Alberto, hola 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 ahora sí perfecto eh, Eloy Blanes de Pericos en Radio Marca me gustaría hacerte dos preguntas esta semana ha llegado una cara nueva, Edu Expósito uh -huh. eh, me gustaría saber cómo le has visto esta semana, cómo ha ido la integración con el grupo y si lo veremos mañana en, en Balaidos uh -huh. pues Sí, bueno, Eduardo Edu Expósito eh, ha, estado, ha estado entrenando con el grupo, evidentemente necesita su, su proceso de adaptación como todos ha venido en buenas condiciones con una actitud magnífica, con un yo creo que es una experiencia de una madurez eh, idónea para, para el tipo y el momento de proyecto en el que, en al que, en el que él aterriza y en el que él llega. ¿no? Las dos cosas yo creo que confluyen muy positivamente. Um, y bueno, viene convocado, veremos, veremos eh, el devenir del partido, pues, pues si participa o no, pero en cualquier caso es, es uno más y evidentemente con la actitud que, que viene eh, creo que eso va a facilitar muchísimo todo el proceso, la verdad. Y la segunda eh, es también sobre un nombre propio, Paul Lozano. Ha sido estos días atrás noticia por el interés, posible interés de, de otros clubes de, de primera. ¿Cuentas con Paul Lozano para, para esta temporada? Paul Lozano es un jugador más de la plantilla que, que está compitiendo por un puesto con otros compañeros en su misma posición. Lamentablemente. Una lesión en Marbella, en una, aparte en una acción un poco de final de entrenamiento, pues le ha impedido estar al 100% y él ahora mismo se pues está recuperando. En cualquier caso, es un jugador más de la plantilla que, que, que queremos que compita con los demás y que y ojalá podamos disfrutar primero de él en los entrenamientos que no hemos podido y luego que pueda alcanzar su mejor versión. A partir de ahí, el mercado. Gracias, Eloy. Sí, Diego, primer partido de Liga en el que no puedes contar como se, pre, se previa con, con Raúl de Tomás, esto sabes que todavía quedan días por delante, pero qué, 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 te, ¿qué intuyes que puede pasar, qué ahí, ahí vamos ¿crees ahí. que puede pasar, tú dijiste que querías que se quedara pero el mercado manda y hay una serie de condicionantes que supongo que no puedes controlar, sería qué intuyes que crees que puede pasar. Pues eh, intuyo que, que lo único que podemos hacer es controlar lo controlable y lo único controlable es sacar el equipo más competitivo posible mañana en Balaídos. Eh, tengo la absoluta confianza, creo en este proyecto, creo en estos jugadores. Eh, como es aquella frase ¿no? que dicen que, que el español es una cuestión de fe, pues en ese sentido creo que, que con esa fe y con esa determinación tenemos que ir todos. Y los que pisen el, el césped de Balaídos, primero tenemos. El privilegio de poder defender este escudo. Y segundo, tenemos. ¿Ves? Hasta se ha alegrado, ¿no? La gente, has visto, ¿eh? Fijaos si está metido todo el mundo, ¿eh? No estaba preparado, ¿eh? eh y para nosotros es un privilegio eso, y, y realmente, pues como equipo queremos eh, dar nuestra mejor versión. Y eso es lo único que podemos controlar. El viaje de hoy, el, el partido de mañana, el entrenamiento del domingo, mejorarnos, presente del presente, cada jugada lo demás y menos lo que no depende de mí da igual lo que, lo que podamos elucubrar y hacer hipótesis pensar que lo que, es, lo que es verdad que me parece que tenemos que cambiar en el fútbol español es que eh, no se puede cerrar el mercado con tres jornadas ya jugadas que, que son Totalmente. nueve puntos que bueno, puede ser prácticamente un 25 o un 30 de una salvación. ¿no? Correcto bueno, eso digo todo, correcto. Pero qué ve, ve que se ha escapado, ¿eh? Le han preguntado para Raúl de Tomás, si se ha escapado y a mí es cuestión de fe, no sé qué. Toca uno fuera, ya nadie se acordaba que habíamos preguntado por Raúl de Tomás. Es listo, es listo. Eh, Uds. aquí? Venga va, Uds. ¿quién aquí? ¿Quien escucharla? Que, que a ver, eh, me agrada escucharlo. No em pasa igual que a Vicente Moreno, que era un poco más soporífero. El tío sabe escenificar bien. te controla el tempo, te mete el discurso. Ens, jo crec que si mirem ara el, el hashtag eh, de Twitter, RCD, la gent és molt receptiva amb aquest discurs que ha donat, amb aquest trosset a més de la qüestió de fer, que per cert és un llibre d'Enric González sobre l'espanyol, que estic segur que algú del Departament de Comunicació li ha fet arribar a Diego Martínez en plan, léete esto, si Nada, nos casualidad. quieres conocer. Vamos, me juego las dos manos. Eh? Que le han dicho, léete esto. Y el tío lo ha colocado, ¡pam! a la primera. ¿Por qué es listo? Porque es listo. Es listo porque uh, es en plan, ¿dónde está la bolita de RDT? A ver, os la pongo aquí, no sé qué. ¿De qué estamos hablando? ¿De la tortilla francesa os gusta más? ¿Con cebolla o sin cebolla? Pum, y a Bors, ya te la ha cambiado. Bien, Diego, perfecto. Eh, ¿Qué? ¿Feeling? ¿Va vas? No, hasta claque. Hasta que... que Diego Martínez ha convençut molt més a l'afició que Vicente Moreno, no? Que... No per el que s'ha vist al camp, perquè al final jo crec que molts tenim dubtes, però pel que hem vist a sala de premsa, doncs la gent està encantada, no? I, i sí, he tingut temps de mirar el hashtag RCD ara i sí que la gent estava boja amb aquest clip que hem ensenyat perquè, perquè jo crec que a tots ens agrada tenir un entrenador que sigui, a més, com un capità, no? Un, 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 comandant, una persona que, que lideri, que lideri no només l'equip, sinó també l'afició. I jo crec que, que Diego Martínez ho està fent molt bé comunicativament des que ha arribat. El que sí que haurem de veure és finalment eh, què passa al camp, perquè ja aprofitant pel partit de demà... Eh, jo crec que l'equip encara no està preparat, no, no està preparat per la competició, veig molts dubtes. Eh, després ja veurem com queda l'equip, perquè encara queden fitxatges. A més, de la, de la plantilla que tenim disponible, Tenim quatre lesionats que són molt importants. Aleshores jo tinc molts dubtes pel partit de demà però però bueno ja veurem si ho, si ho aconsegueix arreglar entre ell i Catoira entre fitxatges i, i preparació veurem Perquè... per cert veig que la gent està parlant de la que en comptes Com de, de Tortilla espanyola i tortilla francesa però és es que estàs caient en l'error. En comptes de truc de parlar de RDT esteu parlant de que si he dit espanyola quan tenia francesa quan tenia, tenia que haver dit espanyola això és el que ens ha fet ell això és el que volia ensenyar vos res més. Así que en Skadem a una cosa, en Contas de Parla de lo mollar, él digo, no, hay cosas que yo no puedo controlar. ¿Cómo que tú no puedes controlar que RDT eh, esté o no esté, si tú eres el primero que le has dicho que no quieres que esté? Pero bueno, que sí, que te lo compro todo. Sí, la verdad que el tema de Raúl de Tomás, eh, bueno... Eh, la situación que se ve y que no acaba de entrar es porque, porque algo ayer lo pasa. ¿no? Lo que sí yo tengo claro es una cosa, o sea, si es cierto lo que yo leí y que el jugador eh, puso la condición de que él jugaba pero que le dejaran marchar en enero, eh, para mí ese jugador no tiene que estar aquí, ni él ni nadie. Ya dije en un principio que los colores de un club, una afición, eh, un escudo, está mucho por, o sea, por encima de cualquier cosa de cualquier jugador. Y eso es inaceptable para un jugador que diga eso o que quiera negociar con un club. O sea, yo ya yo ya como entrenador un no, jugador así ya no lo quiero. ¿Y qué opinas sobre, por ejemplo, la la dicotomía entre eh yo soy la estrella, jugat para mí o y y el discurso de Diego de a mí lo que me interesa es el equipo? Udic porque tots els entrenadors preferiu el joc d'equip a no les individualitats, però també moltes vegades qui us treu les castanyes del foc són les individualitats. jo t'explico, te Francesc Yo estoy, estoy contigo. Al final, lo que marca la diferencia es la individualidad y la niña que tengas en ataque. Claro. Pero sí que a esos jugadores hay que hablar y hay que hacerles claro la diferencia que hay entre grupo y equipo. No es lo mismo. Grupo es aquel que cada uno busca su objetivo y equipo es aquel que el objetivo es el mismo para todos. Al fin y al cabo, como entrenador, eso es una gestión y al, y al jugador que te marca la diferencia tienes que hacerle entender que eso es un equipo. que es un jugador super importante, que lógicamente marca la diferencia, pero que sobre todo la palabra de equipo, no grupo. No sé si tu com a jugador has viscut casos d'aquests sí. on, on hi havia, perquè, bueno, clar, la teva trajectòria has tingut molts, molts casos, on hi havia jugadors que anaven tal, i després eh, com a entrenador també has tingut que eh, moltes vegades viure aquesta dicotomia entre dir, bueno, este sí, però este me salva les eh, castanyes, però claro, come aparte. ¿Cómo, cómo, ¿Cómo es hecho ¿cómo es fácil? Yo he tenido entrenadores como eh, Camacho, y Camacho aquí en el Español... Eh, A más de uno le dio la, car la cartillita. Equipo, eh. Radio Choyu. Radio Choyu. Eh, ya te lo comenté, en sí. el vestuario eh, le, le comentó que la Copa del Rey contra Palamós, que, que perdimos, y, y ya le comentó, es que tú como entrenador tenías que haber sacado al equipo titular, ahora metiendo contra los que no jugaban anormalmente. Se explicó o no se explicó, no quiso decir eso, porque sí. el Español no lo no dominaba muy bien, ¿no? Pero claro, estás arremetiendo contra los que no juegan. Y a los que no jugaban habitualmente se sintieron eh, eh, con dolor y ya lo miraron mal. Y entonces, claro, Camacho dijo así: la muerto. No jugó más. Es que el es otro día, para que, es que dia, porque yo de ella, yo de ella, justamente, ahora que estás, eh, todos los entrenados que han triunfado al español y a los que menos os agradan, todos, vaya tres de patitas excepciones, han tingutan con con a algún jugador, a alguna figureta, a alguna historia, y para ejemplo, a en Camacho le decían, no, Camacho no, digo, hombre, Camacho sí, para ejemplo, Raduchoyo, va a preferir pusar a Urzaiz y le va a funcionar volver no, Urzaiz o eh, empezó a jugar Benítez, ¿no? Me parece. A Benítez yo, sí, sí, no bueno, si, sí no. va, Van a cambiar, pero sobre todo al sistema... Sí, sí, no juego más, no no más, más. No no más. No más. A ver, sí. yo, yo te lo pongo, programa que te interrumpa, yo te lo pongo diferente, imagínate ahora, en la actualidad. Eh, todos en el vestuario y que Raúl de Tomás eh, en un partido le diga a Diego Martínez, eh, mister, lo siento, pero te has equivocado. No tenías que haber hecho, tenías que haberlo otro. ¿Qué haces? O Todo, yo no y, quiero presionar. Si, lo, si sigues con él y lo dejas jugar, vas a perder el respeto de todos los jugadores del vestuario. Porque apoya más el jugador que tú. Y centrador ahí, te has equivocado, quitas a rol de Tomás, por mucho rol de Tomás que sea y por muy volador que sea, y se va a la grada eh, hasta nueva orden. Ahí te ganas el respeto del vestuario como entrenador. Lógicamente después ya está el apoyo que te da la directiva, el apoyo que te da la dirección deportiva, porque al final, o sea, porque al final al cabo, un entrenador. Cuando el jugador ve que el entrenador tiene poder en un vestuario, el jugador pone el rabo entre las piernas y hace, te pongo ejemplo del Atlético de Madrid. Allí nadie abre la boca. Lo he dicho muchas veces. Sí. Simeone es el que manda y el que decide, el que el que le gusta bien y el que no también. Y el que corre es el que juega y el que no corre no juega. Pero saben que ahí nadie se mete. Sí, sí. Entonces, el que más cobra es él, al final, el que eh, más alto eh, habla es él y claro, el que no, para casa. Quiero decir, cuando estás en un club que ven eh, que la directiva no te apoya como entrenador, que, que tu decisión eh, no es lo suficientemente eh, eh, al 100%, eh, el jugador al final siempre busca, eh, cuando no juega, busca el mimo al segundo entrenador. Cuando no ve el mimo al segundo entrenador, mmm, se intenta acercar al, direct, al al masajista. Cuando no ve el mimo en el segundo entrenador ni masajista, va buscando al directivo. Y van escalando. Y así es el jugador que no juega. Entonces, la decisión la tiene el entrenador. Punto y final. Y es como funciona un vestuario. Estoy muy Y bechka también había gente aquí a la grada. Estaba viendo, por ejemplo... eh, uh, en Zubi que deia més o menys el mateix, que, que li agradava i que d'alguna manera eh, veus, per exemple, doncs et dius nota que sabes de lo que hables eh, però clar, després això en genera un problema i això, nois, per exemple, Nil Àlex, eh, també jo entenc que molts de vosaltres, per exemple, no sé si és el vostre cas teníeu un ídol o teniu un ídol i que, evidentment, el partit perd interès per vosaltres, potser si no teniu aquest ídol i no el podeu veure jugar, no? Home, al final, jo sóc de l'Espanyol, vull dir, jo prefereixo veure l'Espanyol guanyar que abans que perdre 4-5 amb 4 gols de Raúl de Tomàs. Però, però bueno, jo amb aquest tema, vull dir, Diego Martínez, al final, jo sempre vaig de... O sigui, sempre confio en l'entrenador. Si l'entrenador vol i pensa que és el millor per l'equip, doncs jo sempre vaig amb l'entrenador. Però també jo crec que això té punts a favor i a en contra, perquè també vull dir, Raúl de Tomàs al final és, és, és la figura i molts aquí us vol dir, en tenir algú com Raúl de Tomàs, jo crec que se li pot fer entendre el que vol Diego Martínez, que al final és el grup, és aquí, però mira, al final, a veure, sí que Diego Martínez no és el mateix perfil, eh, però podia passar també com amb David Gallego. David Gallego també volia que, la, que, que el grup fos un i que tot fos una família i al final tot va sortir molt malament. Yeah. Sobretot perquè hi ha por, jo crec a que, d'acord, prenem aquesta decisió pel bé del grup, però si després no tenim jugadors... És que quin és el teu pla B? És que jo, més que parlar de RDT ídol, parlaria de RDT golejador, perquè jo crec que en, en les seves maneres de fer, quan s'esborrava, la gent sempre dient a mig gas, i tot i això t'ha marcat 17 gols. O sigui, jo més que ídol parlaria que la gent veu aquí una referència, un golejador. Llavors, més que del que significa RDT és prescindir d'una garantia, és el que deies tu, al final la diferència la marques molt també en atac, sí que és veritat que aquest any doncs, eh, sembla que ha salvat la papaleta portant a Joselo, que ja no és Dimata i Loren Morón, per exemple, però clar, la gent té aquesta certa arrencança de dir bé, un tio que ha estat a mig gas i t'ha marcat 17 gols, podem realment, tal i com tenim a l'equip per prescindir dels serveis d'ARDT? Aquí està. A veure, Marta, jo té, sobretot l'excepcional que, sobre que m'està me veient, que no me malinterprete Jo soy clar perquè miro els colors del club un escudo y el club que es el club de mi vida, ¿vale? Eh, quiero decir, a Raúl de Tomás parece que se le ha descubierto el año pasado, ¿vale? Y está todo el mundo con Raúl de Tomás porque, porque vende, porque es el volador. Ver, Raúl de Tomás ha pasado por el Rayo Vallecano, por el Benfica que no jugaba, y allá tiene cierto recorrido. Y explotó el año pasado aquí en el Español con 17 goles. Quiero decir, si Raúl de Tomás tiene que ser la figura, ¿esa es la ambición del españolismo? Eh, tenemos que mirarnos en el dios de Raúl de Tomás. No sé si me expreso sí, sí, o se me sí, entiende. Sí, sí. Quiero decir, hostia, vamos a ser más ambiciosos. Lo he dicho muchas veces, a este club le falta cambiar la mentalidad. Tiene que ser una mentalidad mucho más ganadora. Y todo empieza por cambiar la mentalidad a unos un medios de comunicación, a una afición, a una directiva. Este español se merece mucho más. Y mirar mucho más alto. O sea, eh, eh, tanto es eh, un Raúl de Tomás como para, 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 hostia, estar diciendo que si juega, que si no juega cuando ya tiene un recorrido y ya se ha visto lo que he hecho y explotó el año pasado Raúl, eh, o sea el rol de Tomás es un jugador normal que marcó 17 goles el año pasado punto y final no hay más no hablemos de, un, de una figura no, no engañemos a la afición no sé si me explico yo lo que dije es que sí pero que para mucha gente no es así también eh, Sebas y hay una percepción muy diferente porque yo estoy viendo por ejemplo mucha gente no la ha però altres sí. també eh, doncs estan dient que, que bueno, per ells eh, és el top i, i que el volen... Mira, jo, per dir això, veus, m'han regalat una tassa amb, ja. eh, perquè, ho, perquè ho recordi, que és el top. Eh, i, I també hem d'entendre aquelles persones que, per exemple, els hi agrada tenir un referent o pensen que tenim un davanter que no? que, no, que, que surt del normal, que no, no, no tenim un davanter generalment que sigui... Hem tingut alguns i grans davanters a l'Espanyol, però no és una cosa tan freqüent. Per això també hem d'entendre la dicotomia. Deixem el tema Raül de Tomàs, no avorrim també a la gent. Expósito. Del que ha dit, us sembla que jugarà Expósito? Àlex, què t'ha semblat? Jo crec que sí. Més que pel que ha dit, perquè és que si no, qui jugarà? Perquè Vini i Dardell em semblen insubstituïbles. I després... Que hi dia, ha dit alguna cosa als seves que jo estic Clar, molt d'acord. Jo també estic molt d'acord, no crec uh -huh. que pugui ser interiors. Jo el veig més com a un suplent de Vini. Eh, o fingido que es una alternanza para entrar al partido pero claro es que si no Lozano tampoco está lo que pasa es que así com... bueno Adit viene convocado según el devenir del partido veremos si participa o no pero en cualquier caso es uno más y evidentemente la actitud con la que viene facilitará mucho el proceso pero tan comparse titular yo es que lo pusaría titular yo yo para el que yo creo que no será titular pero yo puso Marta Mendoza lo titular pero para que Adit y me da que va a jugar con... Calero o con cinco, no. O con cinco defensas. Calero no, por o, favor. O con cinco defensas por como por lo con el club O me da que va a jugar con un 4-2-3-1. Con Kedivar y Vinicius Sosa de doble pivote y Darder de, de medio punta. Mm. Me da. Dudo mucho que vaya a jugar con un 4-2-3. Ya. Yeah. Però, jo no prou, però tot el dia gaire, totes les vegades gairebé he provat 4-3 gairebé tots els partits mm -hmm. sinó el que, el que podria ser és que Calero sigui el pivot i Vini el puja a l'interior com ha fet algun partit mm -hmm. sí. a mi no m'agrada, no m'agrada gens de fet mm -hmm. però bueno, o, una, o primera part par, amb, que, que amb provà... aquesta versió més múscul amb Keyri, Vini i Darder per davant que i que ser... llavors sí que pots refer en una segona part intentant mm -hmm. buscar aquest desgast del Celta i més doncs buscar aquesta creativitat, aquesta arribada amb Medo Expósito i que sigui un recurs ja més de segona part. No sé. El Nil està fent així, amb el cap, sí, jo no creo... ho veu clar. Què dius, Nil? No, jo és que aquí tinc dubtes perquè realment, um, a veure si amb les baixes i ja amb el que he dit Diego Martínez no ho veig, però, ostres, jo no sé si ah, ficant... Ah, jo no veig la figura de Calero, jo crec que si fiquem eh, Vinicius... Dar de Edu Expósito se podían ja, pero Yo que... no pensé que, por ejemplo, el que edita, eh, o si sigui, yo da el devenir del partido, puché, él pose un planta, ya me he conservado al principio y después digo, bueno, tengo la pesa de Edu Expósito para avanzar claro. una a mí qué tal aquí? Sí, depende claro. de cómo le pues a lo mejor te arriesga, lógicamente, eh, yo haría lo mismo. Eh? Eh, si tienes mentalidad ganadora, lógicamente al final, eh, eh, hay entrenadores, eh, por ejemplo, yo choco un poco el año pasado, Vicente Moreno, ¿no? eh, bueno por los planteamientos que hacía y por las variantes tácticas durante un partido, iba a no perder o, o a intentar empatar. Yo mi mentalidad es, para empatar un partido eh, francés, prefiero perderlo. Yo voy a ganar. Y me es igual que sea fuera eh, eh, o dentro. Y eso es lo que empieza a cambiar la mentalidad de un equipo. Que te vean que el entrador es ganador. Yo no quiero empate. Yo voy a ganar, independientemente si juego fuera o voy a en casa. Y si con 4-2-3-1 voy perdiendo, pues arriesgo un 4-3-3. Y si, y si voy perdiendo y no marco goles y si no empato, pues ya con un 3-4-3. Sí, ¿no? Y voy poniendo delanteros, lógicamente, con menos riesgo. Y eso es lo que tienes que entrenar. ¿no? Después hay una otra cosa, que es que si pones a Calero como a Pivotunic y avanzas a Vini como de ella, claro, si tú vas a presionar al Celta, y al Celta tengo más parillos la transición, y al loma que da fe, de contención Escalero, que ya le empieza para a pura que no lo puede fe. Plegá velas ya está. O sea que... que què passarà quan, quan estiguin Carles Pérez, Franco Xervi, Iago Aspas sí. i la contenció sigui Calero, que ja hem vist que té una, una intuïció com a central de seguir el seu home i deixar un, un buit al mig del camp. Sí. Que això no, no sé, potser ho, ho he pensat que ho compensi Vini, no, potser fa un doble pivot, però a mi no és si que, que no m'agrada. si posa Calero central és es que me corto les venes. És es que un camp, cosa, però me corto les venes. En un camp com el del Celta, vull dir, posar Calero deixaria molts espais. Sí, i, a, I a banda de tot això, és, um, clar, hem de pensar sobretot amb el, amb el dibuix que fa el Celta, mm. que ficarà aquesta línia de tres, de tres trius, que sí. tu deies eh, també abans eh, que no eren exactament com quan hi havia Denis Suárez, però, per exemple, Òscar Rodríguez, Servi, eh, el tercer en discòrdia, no el recordo, Carles però, però Pérez. Carles. Carles. Ah. Son tíos que la tocan, ¿eh? Y tíos que buscan mucho el espacio también y que... Yo eh, personalmente pienso que la... Y las patitas, la, la, marcha de, la marcha de Bryce a la Real sociedad y Denis Suárez sí. que está ahí, pero parece que está sentenciado, sí. creo que son dos, dos bajas importantes, pero sí. aún así creo que tiene, estoy de acuerdo con él, creo que tiene una gran plantilla y, y después es esa forma de jugar que es un 4-1-3-2, sí. eh, te mete cinco hombres en lo que es en el carril central, dejando las bandas libres para traer al equipo contrario, yo creo que lo comenté la temporada pasada, te hacen 3 cuatro pases y de repente con los laterales y que los lanza, lanzan. Y los lanzan ahí por banda y, tiene, y es, un, es un equipo que en espacio corto juega muy bien, para mí un jugador determinante que creo que se merece mucho más nombre y mucho más merecimiento del que tiene que es Yago Aspas, sí. para mí es el mejor delantero español de los últimos 10 años, mucha diferencia. Sí. L'any passat, a més, recordo que ens van fer molt mal, no sé si recordeu aquell partit, a la frontal, jugant-nos molt a la frontal, amb passades així, trencant una miqueta l'espai, així va arribar el primer gol. Mm -hmm. Per exemple, el segon gol crec també arriba amb una acció similar. És a dir... Eh, eh, 3-1, no? En sí. casa de Celta, sí. partit de vuelta, que tot sí, que va no? Exacte. Sí. No, no, la, la nada. La, la tornada va ser la que vam guanyar... Sí. Angola, eh, Pero sobre todo, a que esta acumulación que tienen de omas de Banda al Área, no sé cómo contrarrastarla. ¿Cómo pensaría Guzaldes que la contrarrastará? Eh? Es que hace un, un, un rombo ahí, es lo que te he dicho. Él juega con cuatro, pone uno por delante, eh, con, con tres, pero no, no, los dos que juegan a los, a los lados del, del medio punta, no se abren a Banda, sino que... Se quedan por ahí se pegan, para... Se pegan ahí para asociarse al poseedor del balón o, o estar cercano y, de, y dejar las bandas libres. Es un poco el juego de... Intentan eh, retener el juego un poco en banda, dejar de cara, eh, hacer juego asociativo, juego corto, para traer al equipo rival y una vez traen ahí eh, es abrir la banda con los laterales. Es un poco el juego y salir un, eh, a la contra porque tienen jugadores que... que lo saben hacer. Es un sí. equipo muy peligroso y técnicamente muy bueno. O el rombo del que parlàvem sí. amb l'Héctor ahí, pot ser una opció. El problema és que cremes totes les naus a... Clar, depens massa dels laterals. Depens massa... Aquí ja està. Però també... per contrarrestar aquesta part, doncs, eh, podria ser efectiu, també. Sí, és una alternativa. També, al ser la primera jornada de Lliga i no haver-ho provat a pretemporada, no sé, és una mica no, no, no m'ho esperaria. I també el de que deies del joc interior del Celta, clar, a mi també el que em fa por és després són laterals, perquè Javi Galán, sí, si no està Oscar Hill, si està Omar, i encara que, que pugui estar Oscar Hill després de, de veure algun partit que ha fet a pretemporada, no sé, també és una, és una peça que també ens pot fer mal. Aleshores, jo ja ho dic, no, no ho veig molt clar, la veritat, el partit, perquè crec que tenen armes per fer-nos molt mal. Jo m'he preguntat, què em va ser titular? Hill ¿eh, Gil o Rubén Sánchez? És una bona pregunta. No, jo crec que Rubén Sánchez jugarà, però d'extrem. De jo no lo veo, de extremo. No, yo tampoco. Y creo que de sí. lateral pues el equipo que no hay... gana, gana, no muchísimo no con él. Nadie, o sea, yo no lo acabo de ver, claro, en Barba y Nico. ¿No tienes más? Es que no tienes más, ¿eh? Bueno, no creo que a ti Luca. De, Luca per el de lateral el equipo gana mucho para mí con, con Rubén, eh, tanto en, en, en progresión, en, en ataque creo que entrando desde atrás eh, lo hace mucho mejor que no, que no Això estando... Això és cert, perquè ell necessita eh, moltes Deixia, vegades necessita camp, és d'aquells sí. tius que tenen molta potència sí. Sí. i si els fas eh, sortir d'extrem com no té desbordament no té un mm. contra, contra u els hi costa, en canvi si els fas sortir des del darrere, tenen carrera mm. no? eh, jo estic molt d'acord amb aquesta apreciació però clar, llavors eh, tenim a Oscar Gil que entra finalment tenim a Omar i tenim amb ell jo no sé. Jo crec que serà... Òscar Gil, si arriba, serà el titular, si no, Omar. A l'altra banda, Olivan i, a, I Rubén haurà de jugar per davant, perquè, clar, tampoc està Puado. Als extrems, suposo que serà el dret Rubén, i a l'esquerra ja veurem si és Embarba o Nico, però és que, Puado clar... Puado està lesionat, no, no, perdó, eh? Sí, estarà, sí. no llega. Eso es claro, es que prácticamente jugaremos a extremos que no son extremos, ¿no? A las sí. grans, no sé. A mí la, la idea del rombo me agrada, pero claro, es el que digo, no, no creo que la vaya Mi pregunta con Jofre, ¿qué opina? No, Jofre no le acaba de entrar tampoco, a... se va. ¿Qué, ¿Qué pasa con Jofre? He hecho la pregunta del millón, francés, ¿no? Eh... Uh, pasa palabra. Eh, no va a jugar Jofre. Dejémoslo ahí. No le convence. No va a jugar Jofre. No jugará. Ya ja os lo es más no no irá convocado. no anirà convocat Jofre. Bueno, ja ja m'has ja contestat. Pròximament, més informació. Entraré en a Eh, En barba, està bé per jugar. Jo crec que en barba, si està bé per jugar, és possible que surti de titular. És possible sí. que surti de titular. Perquè really? al final és un jugador que no és de la grada del míster, que el míster ja li ha dit que es busqui equip. De moment no hi ha equip, ni sortida per ell. El que passa és que, clar, si tu al final mires el que tens... Jo crec que en Barba ha de ser de la partida, perquè al final és un jugador amb experiència, que té un cert desbordament, Exacte. que si li surt alguna pot posar una bona pilota, ni que sigui des del darrere, no sé, eh, ha de jugar. Al final és el primer partit de Lliga, vull dir, tu pots provar el que sigui, encara que no t'agradi, jo recordo quan havíem de vendre Hernán Pérez, que el seguíem posant fins al final. Sí. Uh, home, jo crec que, vull dir, a veure, serà un partit molt complicat, però si tu comences a fer, o, o proves a fer que jo què sé, pues, proves Melamed, que ja ha jugat bastant a la pretemporada, no sé, o fas el, el, que sigui, pots provar coses perquè al final, no sé, és el primer partit de la temporada, però perquè tens molt lesionats. Després, quan tu ja puguis uh, comptar amb tu amb, amb el major percentatge de plantilla, llavors allà ja pots començar, almenys en la meva opinió, ja pots començar a fer una estructura que la que vols fer durant tota la temporada, però ara sent el primer partit que segueix sent igual d'important, però fes coses, fes experiments. Yo el francés el planteamiento que yo me haría mmm, viendo el club como como estamos viendo con los fichajes no, no olvidemos que Embarba fue para mí de los artífices del ascenso de la segunda sí, división no a la primera lo fue a veces nos olvidamos de las cosas buenas y creo que fue un jugador muy importante creo que tal y como se están viendo las cosas de que no está viendo mucho fichaje tampoco está viendo mucha salida creo que una de las cosas importantes que tendría que hacer y creo que Diego Martínez lo sabrá eh, es recuperar a Embarba un jugador como Embarba creo que dándole Hablando con él, dándole eh, cariño e importancia en el equipo, creo que, que puede ser un jugador importante porque tiene experiencia, porque tiene desequilibrio, tiene un uno contra uno, eh, tiene eh, espíritu de sacrificio. Creo que es un jugador que eh, estando bien y confiado y con mentalidad de que sabe que va a estar, puede dar mucho. Es que yo creo que esta oportunidad te ha salido un at. moltes vegades i, i no hi ha hagut manera. Potser sí que aquest estiu ha aconseguit fer el reset, ja se li, han passat, ja se li ha passat l'encabronament de que no el deixessin sortir a l'hivern passat. Qui sap, però jo no, no... És que no... He perdut la confiança, per mi és, un, sí, sí. Per mi és algú perdut, també és algú perdut pel míster, per tant, jo crec que avançar la jugarà a, a ficar a, Rubén o, o seria capaç inclús de ficar a Luca sí. que, que no fica en barro. O sigui, per com veig el tarannà del míster i com està portant tot tan de, amb tanta determinació i tal, jo crec que en barba no no és una opció. Veurem, veurem. Eh, estic mirant ja si s'ha, bueno, no, no dic res. Bé, no dic res. No, oblideu, oblideu l'últim minut de 30 segons de, de les coses que acabo... No, és que anava a dir... Ah, sí, cosa... lo de Sí, però no, no, ja no ho puc dir. <laughs> eh... Escolta'm, ens estan preguntant a que... Albert Perico, i contestem ja, no? Que no pregunten per el centre ni nada, equip, no, que... que no, ja no, mismo? lamentablement, no sé, envieu-li un privat a Tebas, no ens podreu veure des dels estadis interactuant. Si sí, podreu veure els comentaristes de Movistar, podreu veure altres comentaristes, però nosaltres eh, no podrem interactuar en directe amb vosaltres. A veure, és un tema que, sincerament, perquè hi ha hagut molt de liu, de fet, us explico, de molt poquet no ens han deixat entrar. <laughs> Hem, ens hem acreditat aquesta setmana perquè eh, en guany la Liga ha demanat una cosa que nosaltres no tenim eh, perquè eh, no podem tenir-la perquè al final és estar inscrit en un registre eh, que encara no et pots inscriure. Així de bèstia. Llavors, al final, hem pogut eh, obtenir una, una acreditació provisional i podem entrar al camp, no hi ha problema, estem acreditats ja eh, i nosaltres hem, fem, hem fet la consulta per què no podem, si altres eh, mitjans de comunicacions consta que podran gravar-se per què nosaltres no? Doncs no ens deixen. No ens deixen. No ens deixen. És més, si ho fem ens retiren l'acreditació. O sigui que no podem mostrar-nos a nosaltres mateixos mentre que és increïble. O sigui, jo no puc gravar-me la meva cara. O sigui, no és una cosa que digui, no, és que no vull agafar imatges del terreny de joc, ni tan sols de la l'agradaria, ni tan sols, res. O sigui, si jo em, fos, em, em poso el meu mòbil així, la Lliga em retira l'acreditació. a lo bestia pues aquí esta es la, es la, la liga que te y es que al que el, que vol, el que vol para acabar eh, plantas de venta partido y porra, ravinga va qué crees que pasará bueno yo sobre todo creo que un posible equipo del celta eh, puede ser el portero no me acuerdo el nombre marche marche sí. exacto, no me acuerdo el nombre hugo mayo por la derecha eh, Aidú y, y núñez de centrales eh, Javi Galán, Javi Galán, un jugador indeterminante. Eh, Rodríguez y, y Beltrán, eh, pivotes allá. Ya sí. los par de medio punta y Carlos Pérez por la derecha, abierto en banda. Y en otra banda, eh, Cervi. Creo que puede ser. Ah, bueno, y delantero centro, eh, Gonzalo. Paciencia. Ascencia, Paciencia creo sí. que puede ser el posible equipo que pueda, sí. que pueda salir ahí. Correcto y que y que y que de alguna manera que va pues, para un resultado venga ¿cómo crees que? Hostia, es un campo difícil es un rival sí que <coughs> sí que es cierto que es pronto porque es el primer partido de liga seguramente aún no tienes seguramente no lógicamente no tienes aún el ritmo de partido ni, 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 ni ese ritmo de competición pueden passar moltes coses eh però és un és es un difícil. Hem dit els d'ells, els nostres els tenim bastant clars, no? Sí. Eh, jo crec que serà doncs l'ecom duna banda, doncs de, de l'altra banda, aquí tenim una mica de dubtes. Jo no sé què pensar, però jo crec que la doble banda Oscar Gil rubén és a dir Ruben de mm. d'Extrem, potser Oscar Gil de per, per no debutar a Omar tampoc, perquè segurament serien massa, massa joves. Després crec que anirem al el doble als centrals, on aquí doncs, crec que tindrem a Cabrera i Sergi Gómez. L'altra banda, Brian Olivan. La tripleta del mig, jo hagués posat a Edu Exposito, però si ell no el posa, doncs segurament ens ha quedat amb Bain Ikeidi i i Darder. Potser ens està despistant, eh? Sí, sí també podria sí, ser. També I Simo? Simo no el veus? Has dit no. Sergi molt categòricament. És es que, es que tampoc... No sé, però Simo no crec que el posi. Jo crec que hem de fer un equilibri. Tenim massa jugadors joves i també crec que ell doncs, buscarà una miqueta doncs, l'experiència en aquest primer partit. I Nadu s'hi ficarà una mica als joves. Eh, I a dalt ja he dit que ficaria Rubén. Crec que és possible que l'altra banda... No sé si ficarà Nico com està fent o ficarà en Barba segurament si ha ficat més a Nico de sortides s'ha inclinat per Nico i a dalt, doncs, el José No veig una altra opció. No, no jo crec que eh, com diu Simó, no crec que, que jugui, per mi un error. Si al mig no juga Espósito i ho fa que ell dir, bueno, potser en un doble pivot amb Dardé a mitja punta, encara que a Dardé no, no li sentarà bé jugar tan a dalt, eh, però també jo crec que podria ser un error. Si finalment juga Calero serà un error que pagaràs. Eh, I després a dalt veig pilotes a Joselu. Sí. Després no sé si jugarà en Barba o Nico, Rubén Sánchez quasi segur, però jo crec que buscarem a Joselu constantment. I el, que, el partit que veig, clar, el Celta ens pot fer mal, però tampoc el veig molt rodat, perquè al final són molts fitxatges i, i canvia una mica el joc també. Aleshores, jo crec que serà un partit de 0-0, que tampoc crec que ens dominaran, però jo crec que al final tenen més qualitat d'ells. També pot ser que engan enganxi una José Lu i, i Marqui, però, sí. però si jo hauria hagués d'apostar, apostaria perquè ho farà Iago Aspas, no José Lu. Hola. Aleshores jo veig un 0-1. Bueno, un a 0. Un 0. Un 0. Bueno, I tu què dius, Nil? Sí, jo estic bastant d'acord. En la meva opinió, jo crec que podria fins i tot jugar Rubén al, al lateral més, perquè sí. ha estat... És el que més minuts ha jugat per temporada. Sí, tota la pretemporada ha jugat Rubén. Però clar, l'ha jugat molta part de la vera temporada com a extrem. Clar. Uh, igual, clar igualment podria fer les dues coses, però bueno, jo no sé per què m'inclino en que podria ser la perfectament, però el Cargill també té moltes papeletes. Uh, igualment, l'únic misteri que per mi és que podria ser el mig del camp, però no, no, em sembla, no em sembla malament el que ha dit l'Àlex. Igualment, uh, jo crec que aquest partit Uh, no serà molt d'arribades. Jo crec que podria ser un partit bastant més de, de mig del camp. I jo crec que perfectament podria ser el típic partit d'un a un. D'un arribar a cadascú, un gol i... i Com mira, el debut que vam fer amb Rubi, que va ser un a un, gol de Mario Hermoso. Uh -huh. Molt bé, doncs, eh, amics, ja ho tenim. Sebas, eh, encantat de tenir-te per aquí. i Avui m'ha molt les teves, les teves aportacions. Eh, Àlex, és per completar la nostra taula. Uh -huh. I, eh, Nil, doncs mira, ja has participat d'un programa que abans veies i, i que t'agrada l'experiència o no? Sí, ha estat molt bé. Bueno, de, de fet, de, dels primers programes, per Nadal, vau fer una cosa que era com de jugador, sí. que s'havia d'encertar o així, sí. i vau fer com un concurs. Vaig participar allà, però bueno, va ser online. Ara ja estic aquí, així que molt content. Perfecte, molt bé. Eh, vosaltres també podeu venir, ja sabeu, un mail a, a l'agrada twitch gmail.com l'agrada twitch gmail.com Perfecte. Neva publicidad, tú no andas ¿de Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil, deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU, 646 -760 -013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU, 646 -760 -013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305, número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas del Mau, 15 años de experiencia al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936 004-800 o su web ferran.es Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium, Informa-te en el memorial rcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. l'agrada, l'agrada, doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. de suadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala l'agrada, regala espanyol. www.lagradaonline.com Barra tienda, Parque la Grada Ansagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs eh, anem acabant. Eh, hem de saludar molta gent que avui s'ha subscrit. Vinga, va, tenim moltes coses per subscriure. Ai, per subscriure. Bueno, per subscriure també amb qui ens hem quedat bé? Per jo cert, crec el Francesc Bonelli em dóna les gràcies. No ho sé, dóna-li un altre cop. Per si de cas sí, també a l'Albert Barrabaixa l'Esa, que se'ns ha tornat a subscriure en Prime i aporta ja portat sis mesos amb nosaltres. És a Parxax, també, durant un mes a nivell 1. I eh, Marcel Espanyol, també, se'ns ha subscrit en Prime. Així que moltíssimes, moltíssimes gràcies a tots que veiem que ens esteu aquí escrivint en castellà, també, doncs, pues, us les gràcies en castellà. Perfecte. Ehm... I tenim notícies, també. Tenim notícies? Va, doncs pues, dades, ja. Sí, per què? Doncs la setmana que ve estrena a casa, primer partit a l'RC de Stadium i tenim una promoció per tots els, els pericos. Aviam, us explico que no em deixi absolutament res i així no, no, les, no les Aviam, a tots els que feu una compra de 30 euros o més abans del dijous 18 d'agost, li regalarem una entrada de tribuna pel partit contra el Rayo. Els cinc primers que facin una compra a la nostra botiga, lagradaonline.com barra tienda, els convidarem a veure el partit des de darrere de les banquetes. Podeu viure l'estrena a les banquetes. Què heu de fer? Doncs quan feu la compra, la samarreta que compreu, la sudadera o el que compreu a la nostra botiga online per un valor de 30 euros, a les notes heu de posar entrades espanyol Rayo perquè així sapiguem nosaltres que a part de la compra voleu fer-vos amb una d'aquestes entrades. I si feu una compra de 50 euros o més, abans també del dijous 18 d'agost, us regalarem dues entrades de palco, per tant, a la mitja part tindreu manduca per aquest partit, per aquest espanyol Rayo. Molt bé, perfecte. en aquest cas, els tres primers, perquè són tres packs de dues persones els que tenim per convidar a la gent al palco. Molt bé, Perfecte, doncs escolta, què més voleu? Eh, jo crec que podeu anar al futbol gratis i una samarreta xula, o sigui, què més, què més voleu? Eh, D'altra banda, nosaltres el que farem ara és anar a veure què ens explica el senyor Juan Asensio. El temps ha afegit, som -hi. Juan, què passa? Bones, Francesc. Doncs hem fet de ja una previa bastant completa del partit de davant contra el Celta i jo porto una mica a escoltar Coudet, perquè ha parlat també fa una estona, a la mateixa hora que diu Martínez. Els grans titulars és que ha dit que Carles Pérez no està per jugar 90 minuts, tot i que apunta a titular. Però el tema principal de la roda de premsa ha estat la falta de reforços, perquè ja s'ha queixat en diverses ocasions que, que la plantilla està incompleta. Fins i tot li han preguntat si va pensar en dimitir, ha dit, ha dit que no, i ara l'escoltarem perquè només li han fet una pregunta sobre l'Espanyol i, i això ha dit. El partit d'Espanyol de, de que va a ser un rival muy duro, que tiene un nuevo entrenador, que, que sus equipos siempre, siempre son, eh, son difíciles, son equipos que, que trabajan muy bien. Y... Bueno. Això és l'únic que ha dit perquè ja dic que la roda de premsa no han preguntat gairebé res de l'Espanyol i ha estat focalitzant la falta de, de reforços del Celta. Després, tenim més coses perquè, com ja sabeu, eh, els, hi ha clubs que encara no han inscrit a tots els jugadors i ja avui comença la jornada, els equips que juguen dissabte i diumenge tenen fins a 4 hores abans per inscriure els últims fitxatges. i aquests són els jugadors que ara mateix encara no estan inscrits a la lliga. Ara veurem el gràfic, els clubs que tenen més jugadors sense inscriure són el Betis i el Barça, aquí ho tenim, el Betis, Luis Enrique i Luis Felipe, que eren fitxatges, no els ha inscrit, i William José, Guardado, Joaquín, Bravo i Camarasa, que eren jugadors que ja estaven la temporada passada, alguns per renovació, altres com Camarasa, que tornaven de sessió, encara no els ha pogut inscriure i veurem si finalment pot o no, però però està en una situació complicada el Betis. A les 14.31, el Palancas no ha inscrito todavía ningún jugador. Lo que digo para conocimiento público, aunque eh, después alguna cosa inventaran para que entren. Pero el Palancas no ha inscrito todavía a ningún jugador. Ahora es veo que el señor Roures ya ve amb un sac de milions para que puguin inscribir a tothom. No pasa res. Aparte de sí. les criatures, que ve Roures. Veurem, veurem si arriben a temps. però quan Si veu Roures, aparteu les criatures. I què més? No, el que deia, eh, torna a veure el gràfic, però al Barça ja has comentat tu, els fitxatges, Lewandowski, Rafinha, Koundé, Christensen i que si sí, no estan, i Dembélé i Sergi Roberto, que tenen nou contracte, no, no és el mateix de la temporada passada, doncs també s'han d'inscriure de nou. A l'Almeria té quatre jugadors ara mateix que no estan inscrits, són quatre fitxatges, Méndez, Pacheco, el, nostre, el conegut Baptistao... Leo Baptistao, eh? cuida eh? Que Pozo sí que estava la temporada passada la Real Sociedad dos jugadors que estaven al filial i com se'ls fa eh, fitxa de primer equip també els ha d'inscriure, que són Torrientes i Robert Navarro, eh, el València amb el Mardesvili, que l'ha renovat, i el Cádiz, un altre jugador al filial, Momo en Valle, que l'ha d'inscriure a hores d'ara. I per últim, els jugadors que sí que estan inscrits són eh, d'aquests clubs de l'Espanyol, a el de l'Atlètic Club, Real Madrid, Atlético de Madrid, Osasuna, Rayo, Girona, Mallorca, Villarreal, Sevilla, Valladolid, Elche, Getafe i Celta, en teoria no tenen problemes per inscriure els jugadors. I De fet, a tots els tenen inscrits, però també cal dir una cosa, que hi trampita. Eh? Tenim els jugadors inscrits que eh, a hores d'ara, però que és que queden tres jornades i han de venir jugadors nous. Correcte. Llavors, eh, i no només a l'Espanyol, sinó a molts altres equips, amb la qual cosa encara hi haurà algú que patirà tot de tots aquests que, que s'ha assenyalat. També s'ha de dir que molts clubs, els jugadors joves, sobretot eh, sub-23, els han ficat en fitxar al filial perquè si no, no, no podien inscriure'ls. I ja per últim, si vols repassem una mica la jornada aquest cap de setmana, recordem que avui comença la Lliga amb aquest partit, ara ho veurem, que és el Osasuna Sevilla a partir de les 9 a oh, la Liga per Movistar, sabeu que la meitat dels partits s'ofereixen per la Liga per Movistar i l'altra meitat per Dazón. Els de divendres sempre seran per Movistar, que ho sapigueu. Ho dic per, perquè sapigueu, perquè nosaltres, per exemple, si juguem en divendres, teòricament, teòricament hi serem nosaltres també a l'opció d'àudio. I la resta de partits al cap de setmana els, veure, els veurem ara. Hi ha 3 dissabte, 3 diumenge i 3 dilluns. Demà, com sabeu, a partir de les 5 Celta Espanyol, a partir de les 7 Movistar, Valladolid, Villarreal y a la Snow, Pardazón, Barça, Rayo. Qué currada te has pegado, eh, con el camba. Muy bueno, bien, eh. Bueno, Sansi Jet, pero. perquè s'entengui. Aquestes, aquestes diapos eh, són pre-grafitex, eh? però clar, és que com l'hem estrenat avui, però tenim aquella molt xula també, ara per acabar, abans per recordar-vos a tots el partit de l'Espanyol, eh, aquella que ara si la pots posar un altre cop, eh, Santi, aquesta és que és fineta. Eh? Després no us preocupeu que es passaré els fons aquests i així les corredites del campbac que us feis les podreu fer eh, amb els fons de grafitex, que és molt guapa i queda molt bé. Eh, perfecte. Jo ho tenim tot. Bueno, no de, tens de... una més? No, no, simplement eh, acabem de dir els partits, si et sembla. El, sí. Ara ho tornarem a veure, que és del diumenge al, a dos quarts de sis, Càdiz, eh, real Sociedad. Sí. A dos quarts de vuit, València-Girona-Pardazón. I a les deu, Almeria-Real Madrid. I dijuns el partit en obert serà l'Atlètic Club Mallorca. A, la, a dos quarts de vuit, getafe Atlético de Madrid. I el partit que tancarà la jornada a dos quarts de deu, Betis-Elche-Pardazón. El Palanques té fins 4 hores abans de les 9 o sigui fins a les 6 de la tarda no, fins a les 5 de la tarda per inscriure els seus jugadors si a les 5 de la tarda el Palanques no ha inscrit els seus jugadors el Palanques jugarà sense els fitxatges entre alguns, perquè crec que algun ja el tenen inscrit què més? ja està, ara sí que ja ho tenim tot perfecte, doncs ah. ho deixem aquí però com sempre ho fem amb Estrella D'Am, la cervesa del Mediterrani Estrella D'Am patrocina el moment estrella del dia Moment estrella. Doncs per la nova imatge que ens ha fet Grafitex a la grada, Ángel, per la sí, fe de Diego Martínez i perquè demà puguem sumar el primer triomf de la pretemporada i tinguem l'estrena somiada. Molt bé, doncs eh, per sorpresa, pel Miguel Ángel Gómez de Grafitex, que ens ha fet aquestes pantalles tan xules, aquesta estètica nova que tenim i que espero que us agradi. Evidentment, doncs ho hem fet amb la millor de les fins i demà també tindrem una pantalleta molt xula, però lamentablement el senyor Tebas no em deixarà que em filmi la Jeta. Aquesta sí. tarda nit, perdó, que sí, cap a les 7 de la tarda tenim el Carlos Fanlo amb Twitch. Vale? D'acord? Ho dic sí. perquè ja sabeu que els nostres Twitch són oberts a partir d'ara. Eh? És possible que fem alguna cosa pels subscriptors especial, però de moment eh, els Twitch i totes les emissions que fem totalment han obert. També una altra cosa que us volia dir. Eh, actualment la nostra ràdio està, eh, no s'escolta. No s'escolta perquè estem fent unes reformes i a partir de de, bueno, el partit del, del Rayo ja s'escoltarà perquè en període de proves emetrem amb molta més potència de la que fèiem fins ara es podrà escoltar molt bé en tot el que és Barcelona i la seva corona eh, i sobretot a l'estadi ja us demanaré també que la sintonitzeu camí de l'estadi perquè vull que després tenir una miqueta de feedback i que la gent també eh, pugui dir-nos si ens escolta bé per ràdio. Ara, de moment, durant aquests dies, eh, només està la, una cosa que es diu la portadora, que és dir que hi ha la senyal, però encara no estem amatent, i a partir del divendres vinent, eh, quan juguem contra el Rayo, farem una missió de prova i al setembre la cosa estarà fetent i tindrem una ràdio molt potent i sense palanques. Sense palanques. Eh, ho deixem aquí. Moltes gràcies, amics. Demà ens sentim nosaltres des de Vigo, vosaltres des d'aquí, i aquesta tarda, Twitch amb Carlos Fanlo. Adeu. Bona tarda, pericada.